I aviam que és el que marca l'àrbitre, targeta groga, Raúl, que ha rematat amb la mà, efectivament. S'acabó! No s'ha acabat, però queda mig minut, han de treure de porteria, Diego López s'endarrerirà, li han tret la targeta a Raúl, aquí tenen l'acció a Raúl. Però s'ha acabat bé. Mira, plaça Catalunya. Que les possibilitats d'un equip... Lo siento, Real, bye bye. A falta de dues jornades, a l'últim minut de... Això és, això fa la lliga meravellosa. Ah, llançament de Diego. Però que s'ha conxiat. Final! Una exhibición.